Comencem la roda de premsa. Manolo, avui victòria a 0-2. El Prat encara no perd fora de casa des que vas arribar tu a la banqueta. Com has vist el partit? T'ha semblat semblant al del Castelldefels la setmana passada? No, en absolut. En absolut. M'ha semblat el del Sant Feliuenc. El Masnou jo crec que la segona part ha fet mèrits per empatar-nos el partit. Hem jugat una segona part ridícula, molt dolenta, molt dolenta. Ens hem limitat a aguantar el 0-1, hem tingut diverses contres que... No sé si... Al final sí que hem fallat alguna, com la de Sasha, però en general el partit no estic gens content de la segona part. Hem jugat una bona primera part i la segona part jo penso que el Masnou ha arriscat, ho sabíem que arriscaria, sabíem que ens dominaria, però clar, el que has de fer és el que vam fer l'altre dia a Castelldefels, és a dir, contraatacar. Segurament no teníem els homes tampoc adients per fer-ho, no podíem atacar a banda esquerra, tot i que Carrasco ha estat molt bé, però al ser dretà no podíem aprofitar les pujades del lateral. Charlie s'ha lesionat i a més ha estat a un nivell molt més baix que la setmana passada. Ens han obligat a que Sebas i Molins pràcticament no ha pogut incorporar-se perquè ells ens han atacat, ens han pressionat molt. I bueno, el millor que podem dir és que hem guanyat 0-2, 3 punts més i ara s'ha de seguir, però bueno, és un partit, sempre va bé guanyar i bueno, que ens faci reflexionar una mica perquè la segona part d'avui ha sigut 0-2 però podia haver sigut un empat tranquil·lament. 0-2 però una victòria una mica cara perquè hi ha hagut 3 lesions. Què sabem de les 3 lesions? 3? Quines? Ricarte, Toni que s'ha fet mal ara i Charlie. No, Toni no té res. Ricarte i Charlie sí. Ricarte, res, un cop al cap, estarà per la setmana que ve. Charlie segur que no, perquè Charlie s'ha fet... És la mateixa lesió que el va tenir 3 mesos fora, és al mateix lloc. El que passa és que, evidentment, allà va veure una recaiguda. No es van complir els plaços, evidentment, no estarà 3 mesos sense jugar, però sí que és la zona de l'abductor, s'ha d'examinar. Ricard ha sigut un cop al cap d'aquests que estava grogui, estava marejat, estava aquí darrere veient el partit i estava marejat encara, però ara anirà a fer proves a l'hospital, però és el clàssic cop al cap que suposo que en 24-48 hores ja estarà bé. Amb aquesta victòria, 0-2, s'ha de pensar ja a la part alta de la taula classificatòria o encara hem de pensar també en el descens? Jugant com la segona part d'avui hem de pensar en el descens. Ja està? Doncs finalitza. Preguntar-te per l'opinió d'aquest partit, un partit que heu arriscat molt al final, no? S'ha jugat molt bé la posició de la pilota gairebé tot el partit i ha faltat el gol, no? Bueno, jo crec que la lectura d'aquest partit és que sabien que teníem un rival al davant que és un equip molt intens, molt compacte, una línia molt positiva i que no podien tenir fissures, no podien tenir cap errada, no podien estar massa tous. Jo crec que la primera part hem pecat una miqueta d'això, de ser una miqueta tous a nivell defensiu. Les rebutjades sempre quedaven allà, en general 4 o 5 corners, i la pilota aturada doncs tenen molt de perill i evidentment han aprofitat una pilota aturada en el minut 43 que condicionava un poc la situació, no? La segona part hem sortit a millorar, jo crec que hem estat millor, hem estat jugant a camp contrari molta estona. Els riscos que hi ha d'un partit d'aquesta situació, hi ha els jugadors que teníem enfront que qualsevol contra podien fer el segon. Jo crec que hem tingut opcions de poder empatar, si s'hagués empatat jo crec que el resultat hauria sigut més just, però bueno, al final ells han aprofitat un altre desajust defensiu i ens ha fet el 0-2, després d'una jugada una miqueta dubtosa que jo crec que no és fora de joc, però bueno, per això m'he empipat una mica, em sap greu perquè jo l'auxiliar el conec i l'àrbit també i m'ha sabut greu dir-li el que l'he dit, però evidentment ells també han de pensar que nosaltres també tenim el nostre orgull i evidentment estava una miqueta tocats perquè hem perdut, no? O sigui que a partir d'aquí donar-li l'enhorabona al Prat i evidentment nosaltres hem donat un pas una mica enrere perquè volíem guanyar, perquè era la possibilitat de guanyar un bon equip, però al final no ha pogut ser i s'ha de seguir treballant i intentar millorar.
Estàs content amb l'equip, Sí. amb el partit de l'equip? Han jugat bastant bé? Sí. Ha faltat el gol, potser només? Sí, a veure, jo lo que no estic content, no content, sinó que jo no crec que hem fet bé, i ho he dit al descans, és que no hem estat massa intensos, perquè aquest partit necessitava aquesta... La lectura d'aquest partit era ser molt intensos, molt compactes, no generar cap situació de segona jugada, perquè clar, amb Sasha, amb l'arribada de Charlie, després a pilota aturada, no podíem generar pilota aturada perquè ells tenen molta força. A veure, l'equip, torno a dir, la setmana passada van fer un bon partit, van perdre 0-2, avui hem fet un altre bon partit, en línies generals, i també hem perdut 0-2. Clar, ara ens toca passar per aquesta situació, hem d'intentar doncs, capgirar-la a partir de resultats, però la línia és aquesta, jo crec que l'equip ho ha donat tot, i bueno, sí que és veritat que hi ha jugadors que estan millor que altres, però bueno, a partir d'aquí la plantilla està, i bueno, jo estic content, o sigui, el que no podem ara és oblidar-nos de lo que hem fet, o sigui, que passa que clar, el que hem fet ja és passat, ara hem de mirar cap endavant, intentar sumar, i bueno, i ara portem 4 setmanes sense sumar, no? I això, doncs, des del punt de vista psicològic és un hàndicap que hem de tenir molt en compte. Molt bé. Vale? Moltes gràcies. Que vagi bé.